iniciativa de donar les dades dels defensadors les dades nacionals de com han funcionat els vots en aquestes eleccions. Però abans de fer això volia fer dues coses molt específiques. Primer tot, donar les gràcies a les nostres empleades i empleats, sobretot empleades, que han treballat des del camp administratiu tan empleadament i amb tant esforç tantes hores seguides per resoldre aquest problema dels números i de la presència dels votants. Moltes gràcies. Jo crec que aquests últims dies que em queden de president hauré de passar el dia donant gràcies als empleats per el bé que han fet tot aquest període, aquests 7 anys plens de feines i de feinades i d'entrebancs i per tant repeteixo un altre motiu més d'agraïment. És felicitar i donar les gràcies als que han intervingut com a candidats en aquestes eleccions. Per moltes raons, primer tot perquè han demostrat una categoria personal extraordinària, una quantitat de projeccions i de propostes pel futur de l'Ateneu molt importants i sobretot han fet una presència de grups d'interès i de treball en aquesta revitalització d'aquesta entitat. Moltes gràcies a les dues candidatures que han sigut no tan sols eficaces en les seves propostes, sinó generoses, civilitzades i ben educades en la continuïtat d'aquesta batalla. Com sempre, totes les batalles tenen punts més suaus i altres punts més àgres i més difícils. Per tant, els difícils com els dolços han sigut prou agradables i prou eficaços per considerar que el resultat final, sigui qui sigui el que hagi guanyat, ha estat positiu per la història de la casa. També vull subratllar en general l'actitud dels socis. Jo, quan avui he vist aquestes cues de gent per votar, m'he donat compte de dues coses molt importants, que hi ha un apassionament per fer funcionar bé l'Ateneu. Hi ha una quantitat de gent que no tan sols s'ha gustat de venir, sinó fer petites cues, no cal exagerar, però cues bastant significatives. I l'altra cosa que he notat és que en aquestes cues, cada vegada a les 3 eleccions que jo he intervingut, he trobat que hi ha una edat més variada. Allò que l'Ateneu és un lloc per jubilats s'ha acabat. És un lloc també per jubilats, perquè els jubilats no els podem pas despreciar ni molt menys, però és un lloc on la vibració, la qualitat i l'estructura personal es corresponen a la realitat de Catalunya. Per tant, espero molt d'aquest Ateneu i espero molt sobretot de la gent que us heu sacrificat i heu perdut temps i empentes i heu millorat en tantes coses presentar-vos a aquestes eleccions. I ara vaig llegir els resultats que m'han donat, que espero que amb l'eficàcia dels nostres empleats administratius funcionin perfectament. Fins i tot diguem que, com a resum, la candidatura que ha guanyat globalment és la candidatura presidida per Francesc Cabana i Balcells. Però que la candidatura de Norbert Balcells Garcia ha arribat també molt amunt i molt pròxim als altres vots. El qual vol dir també molt a favor que són dues candidatures que no s'han de considerar exclusivament en el marge d'oposició, sinó com dues candidatures que d'una manera o altra en el futur han de treballar, col·laborar i treballar junts per millorar l'entitat. Diguem els números generals. En quant a la càrrega de president, Norbert Balcells Garcia ha obtingut 423 vots i Francesc Cabana i Balcells 530. Per dir que els dos presidents o posats per presidents posessin aquí l'estrador i fessin una acta de rebuda d'aquest reconeixement global que fa aquesta entitat. Dues persones importantíssimes que han treballat abnegadament, que treballaran encara més i que representaran una mica el govern. Unes paraules de posta en marxa de
el futur de la seva presidència. Una presidència que no comença fins al dia 30, fins al dia 30 encara no m'entenc jo. Potser també m'agradaria que els membres de la Junta dels candidats que han guanyat pugessin a dalt a acompanyar el seu futur president i fer un acte comú. De manera que si pot ser Cabana, Reales, Torres, Àries, Caratec, Coberro, Garcés, Barràquia, Domènech, Carreras, Sober, Dedeu, Ventura, Carbonell i Monsoda, si volen pujar els que siguin,